Bon vespre, són imatges d'avui de matí, des de que la bona el temps estava així de mà, una mica mogudes, marejades, ones inferiors als 50 centímetres d'altura, en general molta tranquil·litat, tant pel que fa a la mà com també pel que fa al cel, un cel estirat, i això sí, avui de matí hi havia qualque petit nígol, després a migdia n'han crescut a l'interior de Mallorca, situació de tranquil·litat, de bonança que continuarà durant aquestes properes jornades. Des de demà, avui de matí, també podien gaudir d'aquesta tranquil·litat, d'aquest bon temps, temps d'estiu. Aquí podien veure un petit nígol perdut pel cel. Quan dèiem avui de matí, a la sortida de sol, sí que hi havia uns quants nígols més que s'han desfet ràpidament. El temps per aquest darrer cap de setmana d'agost es presenta sense novetats. Hem de parlar de sol i de temperatures una mica més elevades del que és habitual per aquest temps. Així que hem de parlar de sol i de calor. I de calor i de sol en parlarem, però amb aquestes imatges, les imatges que ens envieu, aquestes d'ahir, capvespre, posta de sol des de Menorca, amb aquest cel ben blau des de Bellavista, avui de matí també un cel estirat des de Ciutadella, aquestes ennigulades baixes que després s'han desfet ràpidament, també a punta prima, aquesta tranquil·litat, un cel blau, la mà molt tranquil·la, vents que han bufat cots de fins a 30-35 km per hora, des de Ses Salines a la platja podíem veure aquesta estampa, la mà molt neta i transparent a la costa nord i des de Cala Molins, també la gent que aprofita per anar a la platja. I que vam cap al nord, cercle polar, i que això era la posta de sol. I aquestes altres imatges són d'avui hora baixa a la platja de Muro. La mà anava una mica remoguda, era marejol, ones inferiors als 50 centímetres d'altura. El vent ha bufat en cos de fins a 30-35 km per hora i és aquests embats que bufen durant les hores centrals del dia i fa que la mà vagi una mica més moguda. Allà la màxima ha estat de 29 graus. I repassarem les temperatures màximes i les mínimes que han tingut avui, perquè les mínimes són bastant baixes. Fixeu-vos a Sant Joan de Labritja, una mínima de 12 graus. Són temperatures més típiques de finals d'octubre que no de finals d'agost. Mínima de 12 i màxima de 32 graus. La màxima ha estat més elevada del que és habitual. A Sant Mateu, màximes de 29. Fixeu-vos, la nit també ha estat fresqueta allà, en 13 graus, i a Formentera una nit més suau, mínima de 19 i màxima de 30 graus. A Mallorca també passa més o menys el mateix. Ja segons quins indrets, com per exemple Campos, a la Universitat, a Palma, han tingut aquestes mínimes de 15 graus, però després de dia els termòmetres pugen de bandaveres i arriben a màximes de 33 graus. Sencelles, avui màxima també de 32 graus, i si anem cap a Menorca, les temperatures són més altes, també entre 2 i 3 graus més altes del que és habitual. Màximes de 29-31 graus i nits més suaus, nits que es situen a mínimes d'uns de 8 a 20 graus. Unes temperatures que pujaran en aquests propers dies. Avui el que han tingut ha estat el creixement d'algunes ennigulades, nígols de tipus baix i que es formen degut als embats que entren a l'illa de Mallorca. Totes aquestes no són nígols, nígols que no han deixat conseqüències. També n'han crescut alguns cap al ponent de Menorca. Com està la situació a la península i les pertorbacions? I de moment a la península el temps està una mica més remogut, passa aquest front, avui ha deixat algunes tempestes, i això sí, pluges que han deixat d'entre 9 i 11 litres per metre quadrat. Cap al sud és allà on han tingut les temperatures més elevades, màximes de 39 i 40 graus. Què passarà els propers dies? I de moment, pocs canvis d'aquests fronts mos podrien arribar en aquestes properes hores algunes ennigulades de tipus alt, mitjà, però si hi haurà nígols que no duran conseqüències, simplement ens enterinyaran una mica el cel. Així que anem a veure quin temps farà aquestes properes hores. Per demà, de matí, serà quan podríem veure algunes ennigulades de tipus alt, algunes també més baixes a primeres hores del dematí, i després es desfaran
ràpidament. Màximes que pujaran fins als 29-32 graus. Demà dissabte ja començarem a notar una mica la pujada de les temperatures a Eivissa i Formentera. A Mallorca, de moment, repetirem valors com els que han tingut avui i pel que fa al cel, també a primeres hores algunes boires, boirines i cel estirat. Al dematí podríem veure també algunes pinzellades de nígol i també en podrien créixer algunes cap a l'interior de Mallorca, com ja ha passat avui. A Menorca, situació també calcada, amb molt de sol, algunes ennigulades cap al ponent i màximes que s'enfilaran fins als 30-32 graus. Pel que fa a diumenge, no esperen gran canvi, s'han de seguir parlant de sol, creixeran algunes ennigulades, pensant, però seran nígols que no deixaran conseqüències. I pel que fa al vent, de diumenge ja girarà a component sud i farà pujar els termòmetres. Pel que fa a alta mar, demà de matí tindrem una situació bastant tranquil·la, amb vents encara que bufaran allevantats, vents de força 2 a 3, i hem de parlar de marejol al voltant de les nostres illes. Més cap al sud de l'arxipèlag sí que tindrem maror amb ones superiors als 50 centímetres d'altura. I pel que fa als propers dies, esperam dilluns, un dilluns encara de calor, amb algunes ennigulades de poca importància. Dimarts començaran a baixar una mica els termòmetres, recuperarem els valors que han tingut aquests dies i de cara a dimecres, el darrer dia del mes d'agost, es presenta encara en calor i en sol. Així que ja veus, de moment esperant poques novetats. I avui acabarem amb imatges. Ahir vàrem anunciar que si volíeu veure aurores boreals, els podíeu veure si vos connectàveu una pàgina web, Skylife TV. I de nosaltres, avui vos mostrem aquestes imatges. 3, 2, 1, ja! L'equip de científics espanyols ha viatjat fins a Islàndia per estudiar de prop les aurores boreals. Aquests dies hi ha molta d'activitat. Si vos interessa, avui vespre vos podeu connectar a un altre pic i podreu veure en directe, si el cel d'Islàndia està destapat, aquestes aurores boreals. Amb aquestes imatges espectaculars, vos deixem bona nit i bon cap de setmana.